La sessió plenària, en aquell cas extraordinari, en dos únics punts de l'ordre del dia. El primer punt és expedient 707/2017 per rellevar el contracte de gestió integral i explotació d'instal·lacions temporals de les platges del terme municipal de Felanitx, lots 1, 2 i 4. Val, són dos punts, perquè són dos lots diferents. El segon punt és expedients 3.753/2017 per rellevar el contracte de gestió integral i explotació d'instal·lacions temporals a la platja de Cala Mitjana. Ho dic per si es portaveu voleu xerrar dels dos punts al mateix temps, per això que ho dic. Després el debat era per separat. Molt bé, senyor Jaume Montserrat. Vale. Bon dia a tots. Bueno, el motiu de dur aquesta pròrroga plenària és que el 2014, quan vam iniciar aquesta legislatura, ens vam trobar en una situació un poc complicada en relació amb els temes de plet de plages. Vale? Situació que judicialment encara no s'ha resolt i que, per tant, queda aparcat. La feina de la regidoria de plages d'aquells 3 anys ha estat analitzar, arribat el moment de resoldre aquest plec actual, a veure si els compliments o els incompliments d'aquell plec eren efectius. Aquesta feina s'ha anat fent en bancomana a un missatge extern de que dugués un seguiment del contracte per estar segurs de que no fèiem obviàvem o deixàvem qualsevol cosa fora del terme, i ens hem trobat que, arribat a l'any d'haver de fer la renovació de costes, de renovar les autoritzacions de costes, inicialment el plec el volíem renovar, o sigui, perdoneu, el volíem tornar a treure una licitació, no renovar els 2 anys de concessió, i així tancar un capítol d'aquest tema partint d'un plec que tingués en consideració les mancances que se puguin haver trobat damunt la gestió d'aquells darrers 3 anys i resolgués els incidents que potser han anat sortint. Bien. Mos plantam el 2018, finals del 2017, i Costes mos crida a Felip, organitza una reunió per plantejar quin enfoque donarà a les noves autoritzacions. Molt bé. D'aquesta reunió varen sortir un poc en sos pels drets, però mos posàrem a fer feina per redactar l'estudi econòmic i els informes que mos demanava Costes, que ara podré fer la renovació o per licitar el concurs de Belnau, perquè el que primer que havien de mestre, tant per una cosa com per l'altra, era tenir l'autorització de costes resolta. Per fer via, enviàrem els informes a Medi Ambient, a fi de no haver d'estar pendent de que costes tramités els informes, si no ho feren directament, el mateix dia passàrem els estudis a costes i Medi Ambient. Medi Ambient mos va demanar que complimentessin la informació que els havíem donada, els vàrem complimentar això, i tot d'una que varen rebre l'autorització de Medi Ambient, el tornaren a remetre costes per fer més via. Vale. Costes mos contesta dia 20 de març del 2018, mos contesta en l'autorització. Vale. Tenguent l'autorització a damunt la taula, les fetxes estimades en cas de que haguéssim pogut, posar en marxa aquell dia, me'n anàvem a 20 de juny per poder firmar el contracte de firmar el nou plec. Val? Vistes la sort que duim, la manera de procedir d'aquells anys,
tots els plets grossos que hem tingut han acabat en el tribunal per dir-nos que els havien fet bé, gràcies a Déu, no mos havíem equivocat, però han hagut de passar un procés d'interrompre, tornar a reiniciar, tornar a continuar. Manejant les fetges que teníem damunt la taula, tenir un plec i poder-lo executar aquest estiu, traient una licitació nova, era pràcticament impossible. Quina és la passa següent d'això? Anem a estudiar si realment podem renovar la concessió que tenim. La concessió actual, que ha duit seguiment més que peculiar pels conflictes que han tingut, no presenta en principi cap problema ni jurídic ni econòmic per no poder-se fer. Per tant, creiem que és més adient dur en el ple una renovació del ple actual per un període d'un any. Sí que es ve que el ple que s'hauria de licitar pel 2019 ja el tenim, el tenen els tècnics, el tenen i començaran a revisar-lo perquè tot d'una que se pugui puguem treure el plec 2019 i no va de tenir perill de que l'any que ve ens tornem en una situació semblant. Per tant, entenem que dins pocs mesos hem d'iniciar la licitació 2019 i l'any que ve, sense problemes i havem pogut passar tots els tràmits pertinents que necessiti aquell plec, se pugui tenir una temporada de platges com Déu mana. Això és un poc l'explicació que per qual proposàvem aquesta renovació. L'autorització de costes s'ha fet en base a tres premisses. Se va intentar reduir l'espai d'ocupació de via pública, se va intentar ordenar tot el que eren dins les peticions que no ens corresponien a nosaltres, que eren de tercers, que els gestionava l'Ajuntament i que van aconseguir que era millor nosaltres centrar-nos a damunt el que està dins la zona de domini públic i tramitar la petició que ja s'havia fet en el 2014 d'adequar l'ocupació de taules i cadires a l'ocupació real dels que haurien de tenir els diferents xiringuitos. Per tant, se va sol·licitar una autorització que reduís el volum d'ocupació de totes les platges perquè era una demanda popular dels usuaris que no empleen maques, cadires, xiringuito. Se va extreure totes aquestes peticions que no eren pròpies de l'Ajuntament i s'ha gestionat que els xiringuitos puguin tenir l'ocupació de 10 taules i 40 cadires a dins els mateixos metres que tenen ara autoritzat 5 taules i 20 cadires. Per tant, no fent més ocupació. I, bueno, no sé si voleu concretar qualque punt més o... Senyor Tule. Sí, ho és un pleno d'aquests que no m'ho seguiré la llengua, perquè no diré ni de prou faria el que pens, perquè suposo que m'atreuríeu de fora. Només vau vull recordar el que el Blat deia fa 3 anys, que aquest plec era perjudicial per l'Ajuntament, el van firmar dia 10 de maig i trobava que l'havíem d'aturar perquè se podia esperar omplir les platges. Ara aquí resulta que aquest plec no presenta cap problema ni jurídic, no hi ha perjudici per l'Ajuntament. Només volíem fer un pac a veure què feu, perquè la veritat és que suposo que ha estat un trago per valtros i m'estimen no xerrar pos. Per tant, molt estendrem. Només una cosa. Seguim pensant el mateix. Quan tenés maig
quan, ja dic que era maig, ja me'n record, quan en el 10 de maig hi va haver tot aquell enrenou, que presumptament aquestes irregularitats que estan en els jutjats, és vera, seguim pensant el mateix, ho havíeu d'haver aturat. Però la diferència d'aquell moment, d'aquell 10 de maig, ara, és que nosaltres en aquell moment no hem tingut irregularitats. La diferència ha estat que el permís de costes ha arribat a tots els ajuntaments, malament ho haguessin sol·licitat 4 mesos abans, ha arribat tard. I el termini per treure la licitació no és possible. No té res a veure això, absolutament. Res a veure en les presumptes irregularitats que hi va haver en el pleig. Perquè ja no estem xerrant de pleig, estem xerrant de renovar una concessió. Per tant, ja sé que a vostè li agrada molt retreure el que deia el bloc de la passada legislatura, perquè iniciativa pròpia pot, i per això retreu la legislatura anterior, però és que és vera, són coses totalment diferents. Ara no hi ha presumptes irregularitats en la licitació, cosa que antes sí que hi va haver. Estan en els jutjats, el jutge dirà si hi va haver regularitats o no hi va haver regularitats. Val? A les jutges ho decidirà. Per tant, crec que hi ha molta diferència d'un procés a un altre. D'acord? No, sí, ja ho sé. Senyor Montserrat, vol afegir res vostre? No. Sí, sí. Anem i ara? Sí? No, ja no he tocat res. Anem. No, això ho estic fent. Senyor Colau Barceló. Ara funciona. Perquè qui troba que l'equip de govern és incoherent hauria de ser coherent amb un plec que creu que va fer bé. I sobretot tenint en compte que algunes persones poden acabar davant d'un jutge, jo crec que convindria que aquestes persones donessin suport a la solidesa d'esplec. Senyor Tauler. Home, ja reconeixo una cosa. No volia xerrar, perquè després de la darrera pregunta que hi va fer la darrera plenària, bon, el senyor Valle va donar a entendre que es feia feina en sols plets, ja vaig sortir, conya, faran un plet nous. Després de prediquear que aquest ple que era un perjudici per l'Ajuntament, com del senyor mestre, dic, donar un any més, qui se farà càrrec d'aquest any, senyor Barceló? Si hi ha un perjudici per l'Ajuntament, com prediqueava el ple fa 3 anys? Jo no sé si el ple està ben donat o no està mal donat. És una renovació damunt un ple que, en teoria, segons el senyor Simon i el senyor mestre, està mal donat. Segons deien ells a les plenàries, perquè els vaig cercar i no els he duit per intentar no encendre'l-me, hi haurà qui se farà càrrec dels perjudicis per l'Ajuntament, perquè això anirà en contra de l'Ajuntament. No és aquest perjudici ara. Aquest perjudici no és de la renovació. Si ara diuen que s'atura tot que està mal donat, aquest darrer any que faran hi ha càrrec vostre, després de lo que vareu prediquar,
Ja m'estranya que vosaltres voteu que sí. I jo no votaré que sí un pla que no li ha fet un seguiment, que l'ha fet un seguiment una persona que ho designat ha dit i que ja no sé si s'ha fet bé o malament. Ni ho he anat a cercar, ni vull saber res de platja, ni vaig a la platja, vaig anar a saltar però no hi havia xiringuito. Ni m'hi ha costat en cap any. Però ja veurem com acabarà. Ara, jo tinc cosa aquí, ja no votaré a favor d'una cosa que ni se, no he fet cap seguiment ni res. Ni un. I ja m'estranya, senyor professor, el que li he dit. I ja està, i no, és que no m'he d'encendre. Senyor Tauler, senyor Tauler, la darrera plenària li vaig dir que el pleig estava en marxa. I està en marxa el pleig, senyor Tauler. Ja és en el servei tècnic d'aquesta casa per la tramitació o la licitació. Si vostè no ho vol entendre, pot pujar aquí dalt i li mostraran el pleig. Ja no li discutiré, però és que... Però quina mentida he dit, senyor Tauler? Es pleig està fet, senyor Tauler. Es pleig està fet. Si vostè no ho vol dir creure, el problema és seu. El pleig està fet, i no vaig dir cap mentida. Si vostè se val excusar amb altres coses, tot el que vostè vol dir. El pleig està fet i està dins aquesta casa per servei per fer-se la tramitació de la licitació. Per tant, jo, senyor Tauler, no sé qui és el titiritero. Senyor, per mestre. No, jo com que deu, senyor Tauler. En aquest moment, d'altra banda, que aquest pleig fos un perjudici per l'Ajuntament. Sí, el me pot treure, quan vulgui. Quan vulgui. El que nosaltres li vàrem dir, i li repeteix, i continuo pensant exactament el mateix que vàrem dir, que li tres balda, no era el pleig. Era prorrogar terminis, que no podíeu prorrogar, i vàreu prorrogar terminis. Sí, vàreu prorrogar dos dies. Vàreu prorrogar dos dies. Dos dies vàreu prorrogar. Vàreu prorrogar dos dies, cosa que no se podia fer. Vàreu entrar a sobres i vàreu treure sobres. O sigui, vàreu tornar a ser això. No vas entrar ni un de sobres. Aquí, això és el que diu l'informe. Això és el que diu l'informe. No, vostè no. No va tornar a sobres l'Ajuntament, els licitadors. I van... Tot el que vulgui, tot el que vulgui. Sobre si hi havia donant, això ho he llegit jo, que està a l'informe. Això és el que li van retreure. I li van dir que aturàs. Això li vaig dir jo. Aturi això perquè hi va anar malament. No es pleig. Aturi això perquè hi va anar malament. No va voler aturar. Jo hi és aturat en aquell moment. Això és ben igual quan nosaltres m'han posat un recurs, m'ho hem aturat tot d'una. I ja diran què feien si seguim o no. I això és el que havien de fer, aturar. Després no en van parlar, de la tramitació és el que van parlar. I si no, mireu. I encara pensam exactament el mateix. I abans de prorrogar el contracte, han demanat informes tècnics i informes jurídics. Antes de prorrogar-ho, per curar-me d'un salut, per això no ho diguin clar. I que serà un perjudici per aquest ajuntament. Jo encara ho continuo pensant. Ho continuo pensant, tu ho serà. No, se vostre pot ser un contracte. Jo ja tenim informes tècnics i jurídics que avalen aquesta prorrogar. Sí, senyor Tauler. Quan ve, si ve un poi, no esperen que no, després ja veurem què passa. Les pots de vergonyes. Els altres. Hi ha més intervencions? A veure. Primer, prorrogar per la temporada 2018 el contracte es corresponents als lots 1 i 2 de la gestió integral d'explotació i d'instal·lacions temporals a les platges de Sarnal de Porta Colom, Cal Marçal, Cal Ferrer i Cal Esnau, signat per Marçom Beach, Mallorca, dia 9 de maig del 2014 i el signat dia 12 de juny del mateix any a l'entrada Holy Center, corresponent al lot 4, que l'ou de les dones, d'acord amb els suents d'instal·lacions temporals, tot exacte de demarcació de costes. Ja tota la relació dels mitjans. Segon, comentar al contratista que d'acord amb el condicionat 20-a de l'autorització de l'amortització de costa registrada d'entrada dia 23 de març 2018 i segons el dispart de l'article 113.6 del reglament que desenvolupa la llei 22/1988 de costes, el contratista haurà de constituir en la caixa general de dipòsits una fiança a disposició de l'amortització de costes a les Illes Balears per respondre a les despeses d'execució subsidiària de l'aixecament de les instal·lacions si no s'aixequen en el termini fixat. Aquesta fiança s'haurà de constituir en el termini de 15 dies a partir del següent a la notificació d'aquest acord i sempre prèviament a l'inici de l'instal·lació corresponent.
L'import de la fiança constituït serà del 5% del valor material de les instal·lacions autoritzades per explotar. Els originals d'aquestes fiances s'enviaran per l'Ajuntament de la Marització de Costa dels Hidrovalors conforme al següent. Cala Ferreira, 7.447,25, Cala Sardona, 1.375, Cala Sanau, 4.037,13, Cala Marçal, 8.771,25, Sanau Portacolom, 4.170,25. Tercer, comunicar al contratista que han de complir el condicionament temporal per l'autorització de la marxació de costes, entre el qual es determina que l'instal·lació d'autoritzats seran desmuntant els períodes en què no siguin objecte d'explotació i sempre van del 30 de novembre. Quart, informar el contratista sobre la necessitat d'obtenir la corresponent autorització de funcionament de l'equipentenia marítima abans de l'inici de les activitats nàutiques esportives. Així mateix, en relació als artefactes flotants dels barcs explotats comercialment, s'haurà d'estar disposat a l'article 113.9 del reglament Real Decret 876/2014 pel que s'aprova el reglament general de costes. Cinquè, comunitat amb el Subvig Mallorca Social Limitada i en el termini de 15 dies a partir de l'endemà de la notificació d'aquest acord procedeix a abonar la quantitat de 10.561,50 corresponent al cànon per l'autorització de taules i cadires a les platges de Calçanau, Serenal, Portacolom i Calmarsal, per tal de donar compliment a l'establert de la clàusula segona del plet de condicions en relació al cànon a abonar segons el nombre de taules i cadires autoritzades. Sisè, comunicar aquest acord al contratista i a l'amortització de costes a les Illes Balears per tal de donar compliment als condicionants de l'autorització d'aquesta amortització en relació a la comunicació dels tercers encarregats de l'explotació. Setè, donar compliment als condicionants previts a l'autorització de l'amortització de costes registrada d'entrada del 23 de març 2018. Vuitè, nomenar responsable del contracte l'advocat al senyor Antoni Vicent Siquier i atribuir-li, en demés de les funcions especificades en el plet de clàusules administratives particulars, les següents. Primer, proposar l'ordre de contractació, la resolució dels incidents sorgits en l'execució del contracte i la imposició de les penalitats corresponents. Segon, requerir l'adjudicatori en qualsevol moment la informació que precisi. Tercer, assistir la recepció del contracte. I quart, dirigir instruccions al contractista sempre que no suposi una modificació de l'objecte del contracte ni s'oposi a les disposicions en vigor o les derivades del plec i altres documents contractuals. Passam a votació. Vots a favor. 9 vots a favor. Vots en contra i abstencions, 4 abstencions. Passam al segon punt, que bàsicament és el mateix, però només de Cala Mitjana. No sé si qualcú vol dir res, d'aquell punt. Bé, ara ja s'ha anat el senyor Tauler. Jaume, vols afegir res? Va. La mateixa explicació. Per tant, la mateixa. Va. Primer, prorrogar per la temporada 2018 el contracte corresponent a la gestió integral i l'explotació d'instal·lacions temporals a la platja Cal Mitjana, signat amb el senyor Ramon Muñoz Ruiz, dia 12 de juny 2015, d'acord amb les següents instal·lacions temporals autoritzades per la administració de costes. 8 tomatges i 4 parassals i un balisament. Segon, comunicar al contratista que d'acord amb el condicionant 20è de l'autorització de l'amortització de costa registrada d'entrada dia 23 de març 2018 i segons el disparat de l'article 113.6 del reglament que desenvolupa la llei 22/1988 de costes, el contratista haurà constituint la caixa general de dipòsits una fiança a disposició de l'amortització de costes a les Illes Balears per respondre de les despeses d'execució subsidiàries de l'aixecament de les instal·lacions si no s'aixequen en el termini fixat. Aquesta fiança serà constituït en el termini de 15 dies a partir del següent de la notificació d'aquest acord i sempre prèviament a l'inici de l'instal·lació corresponent. L'import de la fiança constituït serà el 5% del valor material de les instal·lacions autoritzades per l'explotació. L'original d'aquesta fiança s'enviarà per l'Ajuntament de l'amortització de costes a les Illes Balears conforme al següent que a la mitjana 132 euros. Tercer, comunicar al contratista que ha de complir el condicionament imposat per l'autorització de l'amortització de costes, entre els quals es determina que les instal·lacions autoritzades seran desmuntades en el període en què no siguin objecte d'explotació i sempre van de dia 30 de novembre. Quart, informar al contratista sobre la necessitat d'obtenir la corresponent autorització de funcionament de l'equipentenia marítima abans de l'inici de les activitats nàutico-esportives. Així mateix, en relació als artefactes flotants d'esbarjo, explotat comercialment serà d'estar disposat a l'article 113.9 del Real Decret 876/2014 del que s'aprova el Reglament General de Costes. Cinquè,
comunitat que és d'acord al contratista i l'amortització de costes a les Illes Balears per tal de donar compliment al condicionant de l'autorització d'aquesta amortització en relació a la comunicació del tercer encarregat de l'explotació. I sisè, donar compliment al condicionant previst a l'autorització de l'amortització de costes registrada d'entrada del 23 de març de 2018. Passem a votació. Vot a favor. 9 vots a favor. Vot en contra. I abstencions. 4 abstencions. S'aixeca la sessió.